I avui seguim mirant el cap de setmana i ara, com veieu, ens n'anem a l'hospici, perquè allà, aquest dissabte 1 de maig, s'hi repetiran aquestes imatges una mica diferents a causa de les mesures de prevenció de la Covid. Acollirà a l'hospici una nova exposició de l'art del bonsai, que és una de les tradicions de la Fira de la Primavera. Al darrere hi ha l'Associació Garrotxina dels Amics del Bonsai i avui, per parlar precisament de bonsais, ens acompanya el seu president, en Josep Esparreguera. Josep, gràcies per ser-hi, benvingut. Com estàs? Gràcies. Mira, estic bé, o sigui, amb ànim de continuar, ja que l'any passat no ho vàrem poder fer. S'ha de ser, Josep, artista per tractar els bonsais, per saber-los tractar bé? Bueno, més que artista, potser es té que tenir una delicadesa d'imaginar-te aquell arbre, ja que un arbre creixeria sempre molt amunt i si no anessis arreglant mai tindries un bonsai. Un bonsai té que donar un aspecte d'un arbre vell, un arbre ja amb anys, cosa que tenen molts anys, però tot i això, esclar, és evident, la seva crescuda, si no la modifiquéssim, seria una planta. Vosaltres fa més de 25 anys que feu per la Fira de la Primavera aquesta exposició a l'hospici. Sí. És la 26a aquesta, no? Aquesta és la 26a, ja que hagués sigut l'any passat la 26a, no he volgut canviar l'ordre. No sempre s'ha fet a l'hospici. Quan hi va haver-hi obres a l'hospici, es va fer en el Claustres del Carme. En tot cas, vam estar-hi un parell d'anys o tres. Aquest cap de setmana sí que serà a l'hospici. Sí, aquest cap de setmana. Torneu d'alguna manera, ara deies que estàs content de poder-ho recuperar, torneu amb més il·lusió després de que l'any passat no es pogués fer? Sí, sí, perquè vulguis que no, encara que nosaltres disfrutem del bonsais a casa, també és maco veure que la gent els hi agraden i ho troben una cosa delicada. Tenim les nostres exigències que, esclar, un arbre que no estigui en condició tampoc el podem exposar. Exposem els arbres que tinguin ja les formes marcades pel Japó, són diferents estils, que tinguin aquestes formes, que vagin amb test de terrissa i nets, sobretot nets els testos, i que vegis que aquell arbre està saludable. Un arbre que no havia sigut saludable mai el pots presentar en una exposició. Vosaltres en dieu, la tituleu aquesta mostra, Mostra de Bonsais i Suiseki. Quina diferència hi ha? Sí, mira, nosaltres l'anomenem Mostra de Bonsais i Sunsekis, el que aquest any, igual, Sunsekis no n'hi posarem per l'espai. Però la diferència està en què el bonsai és l'arbre en si, en test, i el sunseki són pedres les quals donin una imatge que a tu t'agradi, que tinguin una forma especial. Després, en aquestes pedres se'ls fa una peana de fusta i l'avantatge que no es tenen que regar. Perquè el bonsai es té que regar sempre, o si no, esclar, és viu. En què més us ha afectat a l'activitat de l'associació aquests últims mesos, a banda de no haver pogut fer aquest apropament a la gent que representa l'exposició? Sí, home, és trist per la senzilla raó de que, esclar, vulguis que no, nosaltres cada any fem cursets per la gent, sobretot, que té bonsais, que li han regalat un bonsai, que això són la majoria, no saben com cuidar-li, en 4 dies se'ls ha mort. Doncs què vol dir? Que tenen que aprendre a estimar i cuidar aquell bonsai. Ho entens? Aleshores, el curset no és per altra cosa que per com una ajuda. Aquest any, clar, aquesta ajuda m'he tingut que fer per telèfon. De dir, a veure, com tens aquest bonsai? Ara, avui mateix, abans d'arribar, m'he trobat que hi havia uns arbres amb una fotografia per veure com estaven. Sí, jo de seguida el primer que veig és les parts que es tindrien que modificar per poder anar mantinguent. Perquè fins al cap de 10 anys de tenir un bonsai a casa, a menys que ja el compris fet, després ja són molt cars, fins al cap de 10 anys no li veus un resultat, per poder exposar.
Això són també moltes hores i tenir la vista sempre posada, no?, en els bonsais. Sí, d'aquí depèn de que un bonsai acabat, la gent també és imaginari. La gent diu, és que un bonsai val molts diners. No. Un bonsai, si tu te l'has creat, tu compres un pre-bonsai, que és barat, és una planta la qual ells ja l'han anat tallant i l'han anat modificant una mica, el que poden, després tu sí que tens que modificar en el teu gust. Tens que anar buscant la manera, o sigui, una visió de dir, aquest arbre, per les branques que té, tindria que tenir aquesta forma i donar-li uns espais, perquè si no entra la llum, aquell arbre, aquelles fulles es moriran de dins. Només brotaria la part de fora. Per això fem aquests espais sempre entre branques, eh? Vull dir, aquesta és la... Un cop ja hi portes molts anys, dintre el món del bonsais, jo suposo que no hi he de portar poder una trentena, te'n vas donant compte, i a vegades, inclús a casa, em trobo amb la meva senyora, que em diu... Ui, ara tallaràs tot això? Sí. Per què? Perquè sé que quan jo tallo d'aquella part, li estic donant més vida en aquell arbre. Ho entens? Acabat també, és clar, és lògic. No es tracta només de regar. Amb aigua sol no viu. El tens que abonar, el tens que cuidar, li tens que canviar la terra, perquè un arbre del carrer et anirà a buscar en les arrels el menjar allà on t'ho trobi. Vull dir, un arbre plantat aquí davant, potser té les arrels, què et diré? Però si està a mig quilòmetre, quasi bé. Però si està en un test, en canvi... Va buscar un lloc allà on alimentar-se. Un bonsai no, ho té tot a dintre el test. Si no li posessis menjar, bueno, no viuria. Josep, d'alguna manera heu tingut aquest últim any més temps per dedicar als bonsais? O sí, ja li dedicàveu abans de poder estar a casa? Jo tinc moltes aficions, vull dir, entre bonsais i fer maquetisme, coses, és anar-me distraguent. Clar, moltes més hores lliures i et trobes que les tens que ocupar amb algú. Però sí que els bonsais potser aquest any estan macos per la senzilla raó de que potser hi dediquen més hores que altres anys. És curiós que aquest art que prové del Japó i que és tan antic tingui presència des de fa tants anys aquí a la Garrotxa, no? Com va anar? I s'ha anat mantinguent? Ha anat passant moments de més i de menys, també? Sí, bueno, té puges i baixes. Hi ha molta gent que t'entra per fer bonsais. Després se'n donen compte que potser no acaba de trobar el sistema. Molta gent que sí, gràcies als cursets, quan té un problema ens ve i diu, a veure què hi faig amb aquest arbre. I després mires de salvar aquell arbre. Un bonsai viu molts anys. Jo, per exemple, aquí a l'exposició es presenta un boix que el tronc té més de 100 anys. Clar, són molts anys. No fa 100 anys que jo el tinc. Comprendràs? No, evidentment. Ha nascut en el bosc, ha sigut turmentat per el que sigui, no ha crescut el suficient, és un tronc molt vell, amb una alçada molt petita, i després, a partir d'aquí, formes aquest bonsai. I aquest és un dels que es podrà veure a l'exposició? Sí, sí. Bueno, normalment, inclús en el meu web, és el que surt, modificat ja, perquè en la web està en el... Què et diria jo? Està en el mòbil, me surt, quan la gent truca i diu, és que no hi ha la teva foto, no, hi ha la d'aquest bonsai. Tenia dos alçades, ara en té tres. Per el que estàvem parlant, de que necessita més llum, fer-se algo més gran necessita més llum. Aleshores, tinc que fer-hi més alçades perquè aquesta llum pugui entrar. Josep, la gent us pot venir a veure aquest dissabte a l'hospici. Canviarà una mica tots els recorreguts a causa de la pandèmia? Sí, aquest any el recorregut serà una mica diferent perquè l'Ajuntament, més que tot l'Ajuntament, ha volgut que es fes la fira aquesta per la raó de donar ja una mica més de normalitat, que es vegi que la gent tampoc
se quedi tan tancada de dir, ai, quina por. No. Es fa un recorregut el qual s'entrarà recte per mà dreta de l'hospici i se sortirà per la porta d'emergència. Què vol dir? Que així la gent no es tindrà que creuar. Per tant, pel carrer Antoni Llopis, per darrere. Ah, exactament, sortiran pel carrer Antoni Llopis, entraran pel carrer Hospici, sortiran pel carrer Antoni Llopis. Els que en realitat només volguessin anar al museu podran entrar igualment controlats cap a la dreta i pujar dalt al museu. Que si volen veure doncs el bonsai ells podran fer el recorregut igual, vull dir, no hi ha cap problema, però també sortiran per l'Antoni Llopis. Molt bé, Josep Esparreguera, doncs gràcies per introduir-nos avui en aquest món dels bonsais. També podran fer-ho in situ totes les persones que passin aquest dissabte, matí tarda, no? Sí, l'horari serà de 10 a 2 i de 4 avui. Molt bé. Nosaltres, segons veiem, a vegades que la gent ja no t'arriba a les 8, ja dius, bueno, ara què hi fem? Desmuntem. I anem desmuntant. Però per un regular és això, de 4 a 8. Doncs moltes gràcies, Josep, i per molts anys continuï viva aquesta activitat i aquesta associació a la comarca. Exacte, i l'important és que la gent confiï en nosaltres i quan tingui un problema, que ens truquin, vull dir, no cal que sigui un soci. Per mi, jo atenc a tothom. Si algú me truca de dir, escolta, tu que em trobo que m'han regalat això, què hi puc fer? Diu, aviam, per el que jo estic veient, pot ser això, pot ser l'altre, veure si el salvem. Si no sóc jo, pot ser qualsevol company que entre nosaltres ens anem comunicant sempre, amb junta i així, ens anem comunicant a veure si hi ha algun que... Mira, encara aquesta setmana m'han parlat d'un pi. Jo, o pins, tinc una especialitat en matar-se. No n'he lograt fer viure mai cap. Pot ser per la situació de la terrassa. Clar, el bonsai és un arbre, té que estar fora. Doncs, a mi no em viuen. I hi ha un dels companys de seguida li ha donat més o menys unes nocions. En tot cas, Josep, aquest objectiu, compartir l'afició, ajudar-se i descobrir-la també a la ciutat. Ho hem de deixar aquí, moltes gràcies i fins la propera. A vosaltres. Que vagi bé. Nosaltres tanquem la finestra per avui i tornem dimecres i aquesta setmana anem coneixent les activitats que es portaran a terme al cap de setmana, però també moltes de les coses que es couen aquests dies a la comarca de la Garrotxa. Fins demà.